Museu de Ceràmica. Què ens pots dir sobre la Real Fàbrica? Ui, sobre la Real Fàbrica moltíssimes coses, però seré breu. La Real Fàbrica és el lloc, l'edifici des d'on comença tota la producció de ceràmica del Cora. A partir de la Real Fàbrica, molt temps després, naixen les fàbriques industrials, les fàbriques de taulell, i s'arriba fins avui. La fàbrica, la Real Fàbrica del Comte d'Aranda, en el seu temps, en el segle XVIII, va ser la més important d'Europa. Les peces que eixien de la fàbrica estaven molt cotitzades, valien molts diners i se venien per tota Europa. I així, a esta festa, has vingut a saber algo de lo que hem investigat, el ciment, el Comte d'Aranda i tots els instituts i col·legis? O has vingut per a veure com hem treballat? Per veure-ho tot. Sé que heu estat treballant moltíssim este curs, he vist part dels resultats, el llibret que heu fet, de les entrevistes, el que han fet també les altres escoles, la veritat és que està molt bé, perquè és una manera també de conèixer el que ha sigut la Real Fàbrica. Perquè, clar, jo suposo que vosaltres, abans de començar aquest projecte, potser sabíeu alguna cosa de ceràmica del Cora, sabíeu que hi havia un museu, heu fet activitats allí en el nostre taller, però de la Real Fàbrica potser no sabíeu tant. De la Real Fàbrica, per exemple, de Llucena no sabíem molta cosa i vam baixar una vegada per a fer un mosaic penjat a l'escola. El del cole. Sí, això és molt bonico, molt bonico. L'eixe de fondo groc, molt xulo. Pues la Real Fàbrica és això, el que volem ara és que tots els col·legis i els instituts de l'Alcora participen en el seu descobriment i això s'aconsegueix, entre altres coses, a base d'investigació. I vosaltres que sou un poc més majors ja podeu també investigar, i investigar és parlar amb gent major, llegir llibres que ja estiguen escrits i que parlen de la història o de l'art que se va fer en la fàbrica, etc. Tot això. I és tan important la part d'estar més, més seriosa d'estudiar i d'investigar com la part d'avui, que és també divertir-se un poquet. Tenia que compaginar les dues coses. La vida no ha de ser ni tan sèria ni tot diversió. Entonces, este proyecto yo creo que una de las cosas interesantes que té és precisament això, que sap combinar els dos aspectes. Bueno, pues moltes gràcies per l'entrevista. Així s'acaba la nostra entrevista i allí, si vols, pots fer-nos una firma, un llibre que tenim per a la Real Fàbrica, com a que has estat així participant. D'acord, ho faré. Moltes gràcies.